quina roca, sembla casa meva. Auxili, auxili, vaixell. Mireu, mira, s'enfonsa el vaixell. Doncs em pareix. Au, au. La meva cua. Mira. Mireu quines onades. Mireu quants peixos. Vinga, Anna. Hi ha molts. On estem? A la bassa de l'espantaocells. Ah, va. Jo m'hi tiro. Sí, l'espantaocells. Ai, fora, mosca. Miau! Quin gat més emprenyador. Mireu, quina clau. Miau, quina porta! Quina olor d'aigua neta. Ai, ai, que me la foto. Que divertit. Ai, que em mato! M'he enredat amb la teranyina d'una aranya. Quina flor més bonica. Auxili, m'he enredat amb la teranyina d'una aranya. Ara us vinc a ajudar. Mireu que petit que es veu tot des d'aquí. Que tovet. Sí, s'està molt bé. Que divertit és pujar sobre el núvol. Mireu quin hort. Hi ha moltes verdures. Ha tornat a aparèixer a l'escala, baixem i jo passo d'ell. Tirem-se! 1, 2, 3. Que caiem! Pum! Ostres, hem aterrat a l'Hort de l'Espantaucell! Quin viatge! Ja, jo era una aranya! I jo una vella. I jo una papallola! Jo era un nen i torno a ser un nen! Ens hem salvat de núvol! Ué! Pareu. Buf, buf. Buf, buf. Pareu. Hi havia una vegada un mar que passava una barca.
I hi havia nens que nadaven pel mar. Hi havia una balena. Hi havia peixos, pops, estrelles. I llavors la balena moltes vegades es ficava per sobre de les onades. Hi havia una casa. I hi havia molts núvols. Hi havia un sol brillant.